El jove director català Cristian Molina no para de treballar. Després de l'èxit d'Estació de l'Oblit, Molina estrena Sitges de Gran Boixer Soldat, la seva última producció. La cinta alerta i llença un missatge als pares que no controlen els continguts televisius que veuen els fills. Conectas la tele y es que al final estás cenando, comiendo y con tus hijos en la mesa y con una naturalidad del mundo estás viendo como en Haití palas recogen cadáveres, ¿no? La pel·lícula, protagonitzada per Fergus Riordan, Danny Glover i Robert Englund, no pretén però erigir-se en una crítica, sinó que més aviat és un advertiment. No es una crítica ni al cine, como se ha dicho, ni a la televisión, ni muchísimo menos. Yo no soy quien para criticar las parrillas de nada. Lo que sí que creo es que los padres deberían tener cuidado. Gravada en diversitat de formats que inclouen des d'un mòbil fins als 35 mil·límetres habituals, el film s'apropa amb cruesa a un problema del que el públic tot just comença a conscienciar-se. Yo tengo unos amigos que han visto la película y a los le han quitado la tele al niño de su cuarto, con lo cual algo hemos ganado, ¿no? Aquest, però, no és l'últim projecte de Molina. El cineasta ja té entre mans un nou film produït per Wayne Rice, que comptarà amb alguns dels grans noms de Hollywood entre el repartiment.